l'augment de la potència dels ordinadors i la disponibilitat més gran de dades estadístiques han provocat que s'hagi creat una nova especialitat en el camp de l'economia, la microsimulació. Aquesta tècnica reprodueix virtualment les intervencions públiques sobre la renda de la població. Com podem saber amb exactitud la influència de les polítiques fiscals en la població? Com funciona la microsimulació? La Universitat de les Illes Balears cerca aquestes respostes. Microsimulació i polítiques fiscals. El grup d'economia pública de la UIB, encapçalat pel doctor Amedeo Espadaro, és un dels equips pioners en el desenvolupament de procediments de microsimulació a Europa. El punt de partida d'aquesta tècnica és accedir a les bases de dades sobre les variables econòmiques i sociodemogràfiques de la població. Nosotros lo que hacemos es construir instrumentos, en particular algoritmos al ordenador, que permiten simular situaciones reales y cómo, por ejemplo, una reforma del IRPF o de la IVA o del sistema de pensiones impacta sobre varios aspectos de la vida del ciudadano de cada día. Se llama microsimulación porque lo que hacemos es analizar qué pasa a cada uno de los hogares, a cada uno de los individuos, cuando se introduce una política pública, un programa público, o cuando hay un cambio en una política o en un programa público. L'estructura comuna dels models de microsimulació en l'anàlisi redistributiva inclou tres elements principals. Primer, una base de dades amb les característiques sociodemogràfiques d'una mostra d'individus o de famílies. En segon lloc, les polítiques econòmiques que es volen aplicar. I finalment, per conjugar els dos elements anteriors, fa falta un model teòric que simuli les reaccions de comportament dels agents implicats. Quan analitzem reformes fiscals, el principal és la recaptació. Per a part de recaptació, podem saber efectes sobre la redistribució de la renda, sobre temes de desigualtat, pobresa i temes també de comportament, a veure si els individus faran més feina o menys feina, doncs és una de les coses que també se pot analitzar amb aquest model. Per exemple, el grup d'investigació pot agafar una família a l'atzar i a través del model de simulació accedir a l'Institut Balear d'Estadística i conèixer les rendes brutes de la família o les retencions dels seus sous, entre altres dades. Després, aplicant els impostos vigents a aquestes xifres, es coneix la redistribució econòmica entre les famílies. Entonces, así se puede ver no simplemente lo que pasa aritméticamente, es decir, cuál es la redistribución monetaria de las políticas, sino que cuál es el comportamiento, las reacciones de los individuos o de los hogares a una política. Entonces, ver los efectos finales. En definitiva, l'eina permet conèixer el grau de benestar econòmic de cada família depenent de la política fiscal que es vulgui aplicar. El grup posa a disposició aquesta eina per a governs, partits polítics i ciutadans. Els governs, tant a nivell nacional com a nivell regional, doncs poden estar interessats quins són els efectes de l'IRPF. Per exemple, hem de recordar que l'IRPF és un impost que està cedit en un 50% a les comunitats autònomes. Clar, quan se planteja una reforma fiscal, com que aquest model de microsimulació permet analitzar els efectes abans que se produeixin, doncs no només el govern fa aquestes simulacions per saber què passarà, sinó també els periodistes, investigadors, etc., doncs, i fan un anàlisi de quines seran les possibles conseqüències d'aquesta reforma. La microsimulació feta pel Departament d'Economia Aplicada en Polítiques Fiscals ha esdevingut un instrument poderós a l'hora d'avaluar les polítiques futures que s'han d'aplicar en matèria econòmica, sanitària o l'anàlisi de la pobresa i la desigualtat. Nosotros lo que hacemos es simular a través de estos algoritmos un comportamiento se llama maximizador. ¿De qué? De su bienestar. Hay 40 alternativas posibles. Si yo compro la alternativa número 1, conseguiré un nivel de felicidad. Si compro la 2, un otro nivel de felicidad. En definitiva, elijo, gracias a nuestro modelo, la alternativa que más felicidad me reporta. Y esto es hacer simulación económica, microsimulación económica. El Departament d'Economia Aplicada de la UIB desenvolupa tècniques capdavanteres d'anàlisi fiscal com els models de microsimulació. Emma.